Per mi, fer país bàsicament jo crec que primer és conèixer el que tenim aquí, no? No apreciem el que tenim al costat de casa. Aquí al restaurant Racó del Traginer us oferirem principalment molta cosa serà a la brasa i si no fem una cuina tradicional catalana de tota la vida amb un toc així una miqueta adaptat a l'actualitat. Benvinguts al museu. Això és una col·lecció privada que va fer possible el meu pare. Cada cavall tenia el seu so dels picarols. Aquí a Igualada tots els carrers estaven adoquinats i feien pujada, llavors el cavall patinava, es volcava el carro, queien les pells i els hi posaven això, com unes botes d'aigua. Trobo que ha sigut molt interessant, molt bonic poder compaginar el fet de menjar al restaurant i després tenir l'oportunitat de visitar aquest museu d'oficis antics, de material que ja no es fa servir, d'eines. I també els macarrons estaven bé.